Jo soc l'Arnau González, soc responsable de projectes a la cooperativa de treball Aiguasol, que participa de Batec, que és una de les entitats del grup motor de la Comunitat Energètica de la Bordeta. Nosaltres des de Batec estem promovent aquest projecte conjuntament amb les cooperatives d'habitatge del barri de la Bordeta. Una comunitat energètica és un projecte de base ciutadana que està enfocat a la creació de mesures de transició energètica. Té una forta component social i dintre d'aquesta component social el que es pretén no només és l'empoderament de la ciutadania, sinó també fins i tot crear projectes d'enxarxament a nivell de barri i de pal·liar la pobresa energètica, que és un altre dels grans problemes socials que tenim. Les motivacions per un ciutadà corrent, una ciutadana corrent de participar en una comunitat poden ser diverses. La promoció d'un canvi de model energètic. Estem parlant d'un projecte que té una component de base social, de descentralització del model energètic i també d'empoderament de la societat en la generació de la seva pròpia energia que necessita per subsistir.